De nou amb tots vostès així en connexió, reprenem el fil d'alguns dels arguments que havien deixat ni que foren mínimament encetats, i un d'ells és a la capital del Baix Segura, a la molt bonica ciutat històrica d'Orihuela, on hem entrat a traslladar-nos perquè, com que és una ciutat històrica, volen recuperar una poqueta la seva memòria a través d'estratges, especialment de la dictadura que han tingut també les dones portant algunes peces de roba. I allí anem a que la nostra companya Maria José comenci a detallar per quina peça de roba anem a començar a parlar. Jo començaria per una molt femenina. Al fons és una de les que més ha contribuït a modelar la figura de la dona, com és la cotilla. Ha pujat el pit, ha afinat la cintura, però t'asseguro que és una tortura, Mari Carmen? Pues sí, el corsé, la verdad es que ha sido un auténtico instrumento de tortura, ya que los corsés estaban hechos de hierro, de madera, con huesos de ballena, de ahí los emballenados, y hacían que la mujer se sintiera, no pudiera hacer nada, sino que se sintiera totalmente sofocada, que le rompiera el hígado, el diafragma, pero de todo eso hemos pasado a que sea un instrumento de tortura, un instrumento de seducción. Perquè favoreix molt, això està clar, però, escolta, jo no me lo pondria, jo si poguera, que se desmayaven de lo que els apretava el corsé, molt incòmode. A tu no el cal. I d'un extrem passem a l'altre, Que a tu no el cal. Jo per si de cas, jo l'evite, Alfons, jo per lo que puga passar. Però anem d'un extrem a l'altre, perquè arribem als 60 i en este caso es que las faldas no pueden ser más cortas. No, sí que son muy cortas. Es una época en que la mujer empieza a vestirse para gustarse a ella, deja de intentar solo gustar al hombre, al mismo tiempo coincide con la entrada, o sea, empiezan a tomar la píldora y, claro, al ensanchar por las hormonas, pues van por allá las fajas, fuera los sujetadores también con ballenas, fuera corsés, las líneas se suavizan i canvia també un poc tot. Molt bé, més còmode, Laura? Tot a l'aire, molt més còmode. Bueno, dir que totes les dones que ens estan contant el seu testimoni, que ens estan explicant aquesta història de la moda, són totes cosidores i modistes, per això de reivindicar el paper de la dona també a l'hora d'elaborar la moda i d'evitar un poc aquesta dictadura. Arribem a l'estand de Carmen i Estela, que parlen de la història en els vestigis de núvia y pasamos del negro al blanco. Totalmente. Se cambió. Sí, riguroso. Mira, este, por ejemplo, negro, pues está inspirado en los años de la posguerra, cómo se casaban la mujer en la antigüedad, antiguamente. Que no podía ni mostrar la alegría del blanc, duret això de tragar. Jo vull presentar-vos a Carmen, perquè, Carmen, quants anys porta vostè cosint? Pues desde los 13 años. ¿Y dónde trabajaba? En un taller de alta costura en Murcia. Alta costura, darrere sempre n'hi ha hagut noms d'home, de cavaller important, destacar el de dones com Carmen, que porta tota una vida cosint. I després, per acabar, no podem oblidar-nos del barret, per exemple, que era un símbol de categoria, perquè portar-lo com més gran, més categoria social. Exacto, más estatus social, pero a la vez también limitaba los movimientos de la mujer. Clar, fixeu-se, portar això en el cap, imagineu-se, molt senyora seria, això és el 1900, molt senyora seria, però és que no podia ni manejar-se. Bueno, esta exposició del col·lectiu Orihuela 2010 la tenim a la llotja, a la sala d'exposicions de la llotja, fins al 3 de març, per a commemorar el Dia Internacional de la Dona. No podeu deixar de vindre, perquè és molt interessant. Fins al dia 8 de març. Moltes gràcies, perquè, a més, Laura, cada vegada més estos espais museístics serveixen per a mostrar la verdadera història, la intrahistòria, no la dels grans fets, sinó com hem viscut els éssers humans a través de les èpoques i sempre és... Anirem a veure-la perquè està molt bé, aquest procés, aquesta història de la moda de les dones.